Tots aquests conreus d'aquí al darrere es podrien veure afectats per la construcció de la línia de molt alta tensió. Avui al Connecta 10 Comarques parlarem amb les dues entitats que presentaran al·legacions medioambientals, Unió de Pagesos i el GPEC. I nosaltres el que fem ara és anar a una altra de les comarques que també es veuen afectades per aquesta mat, com és la Terra Alta, on hi tenim el nostre company, el Roger Font. Roger, allà, com passa també a les comarques que tenim per aquí més a prop, també tenim aquesta línia d'alta tensió, però no s'assembla per a res en aquesta mat que avui, per exemple, presenten les al·legacions aquí la Diputació de Tarragona. Doncs, bona tarda, Neus. Els explicarem la diferència que hi ha entre una línia normal i aquesta, que en aquesta hi passen 8 cables, l'ocupació a la via, a l'espai, és de molts metres quadrats, en concret de 60 metres quadrats. Més hem de dir que aquí ja passen moltes línies d'alta tensió, una en concret que va cap a la central nuclear, i d'això aquí hi ha molt impacte visual en aquest sentit. Una més, que a part passaria per doble fins al punt on s'uniria i es convertiria en una, generaria molt impacte visual. Anem a parlar amb el GPEC, és l'entitat, una de les entitats que presentarà al·legacions en contra d'aquesta línia de molt alta tensió. El Joaquim és un dels representants. Joaquim, expliqui'ns quines són les al·legacions que presentareu, suposo que per impacte medioambiental, no? Sí, són per impacte ambiental, perquè bueno, la línia passa per aquí, és una línia de molt alta tensió, és una línia que té quasi bé 300 quilòmetres, sobre uns 290, dels quals 180 a Catalunya, la resta a l'Aragó, i és una línia que és una línia privada de Forestalia per evacuar energia de centrals renovables, solars i fotovoltaiques i eòliques, que es faran en zones d'Aragó, en zones de la província de Teruel, zones estepàries o de cultius extensius que són d'importància ambiental molt, molt alta, no? I a més, la línia esta elèctrica que podria ser que al futur portés també algunes centrals renovables en aquestes terres, que té un impacte ambiental gran pel que fa no només a qüestions paisatgístiques, sinó també en temes de bifauna, i a més representa un model que contradiu el model únic que defensem, inclús el que surt al decret de renovables, al decret d'emergència climàtica, el segle 2019, on l'energia s'ha de consumir se consumeix en llocs i s'ha de produir prop d'allí on se consumeix, no? En canvi, ara estem parlant de la zona de Calamotxa, que està a l'altre extrem de Teruel, en Barcelona, o sigui, estem parlant de quasi 300 quilòmetres, no? Per tant, és un model que no compartim en absolut. Moltes gràcies, Joaquim, per haver-nos acompanyat. Volem parlar amb els altres afectats són els pagesos, per on hauria de passar tota aquesta línia. Aquí es parla d'expropiacions, de fet, el Miquel és portador d'Unió de Pagesos i té un mapa, un de la Terra Alta i l'altre de Catalunya, que explica molt bé pels llocs on passarà. Quines són les principals reivindicacions des d'Unió de Pagesos? A veure, des d'Unió Pagesos, molt paregut al que demana el GPEC, creiem que este no és el model de renovables, creiem que ja tenim prou territori degradat i s'hauria d'aprofitar el territori degradat i la llum fer-la allà on la necessiten, no fer la llum a l'altra punta de país per trinxar tot el territori de Catalunya per portar la llum fins allà on se consumeix i no allà on se fa. Hi ha una de les coses que els volíem explicar, que és aquesta seria una de les finques afectades, per això, de fet, hem escollit un d'aquests espais. Què passa quan hi ha una finca afectada, quan es construeix una torre, que s'ha de donar al pas de servitud perquè puguin fer les seves reparacions? Miquel, tu, de fet, tens una finca que està afectada per una altra línia d'alta tensió. Què passa quan camions o operaris entren? No, ells no passa res, ells tenen el permís, vull dir, com se fa la línia, tenen la servitud de pas, i si ells han d'entrar a canviar un cable o arreglar una torre, ells no et pregunten ni el bon dia, t'entren dins de la finca, fan les obres que han de fer i després, si et trenquen alguna cosa, tu has d'anar a reclamar aquest paguen els danys que han fet. Ells tenen tota la llibertat. Total. Miquel, moltes gràcies també per haver-nos acompanyat avui al Connecta 10 Comarques. Ja ho veieu, una reivindicació on de moment es presentaran les al·legacions per veure com acaba el futur d'aquesta línia de molt alta tensió.